Marrameu, text de Joan Armenguer, dibuixos de Pep Montserrat. Aquest matí, poc després de llevar-me, he decidit sortir a comprar-me una camisa blanca i una jaqueta negra amb botons daurats. Per anar a la botiga des de casa, em cal pujar fins a la plaça, travessar el mercat i passar vora la biblioteca del barri. Abans d'arribar a la plaça, però, una senyora que em ve al darrere ja em clava distreta una bona trepitjada al peu. «Marrameu!», crido, però ningú no em sent. Amb tant de xivarri, el crit d'un gat no se sent a la ciutat. Coixejant del peu esquerre, continuo endavant. Un cop al mercat, m'enfilo en un taulell i crido «Marrameu!». Però entre tantes veus, entre tants plors i tantes rialles, ningú no es fixa en el crit d'un gat. Continuo ben a poc cap a la biblioteca. Així que hi sóc, m'enfilo en una cadira, m'omplo d'aire els pulmons i crido «Marrameu!». Ara sí que m'han sentit. Els pobres nens que llegeixen, de la sorpresa, els llibres se'ls tanquen de cop a les mans. «Què t'ha passat?», corren a demanar-me. «Una senyora m'ha trepitjat el peu i m'ha fet mal. Pobre gatet, pobrissó, vine», i m'omplen de carícies. Quan ja començo a recuperar-me, arriba la bibliotecària decidida a fer-me un bon massatge al peu. «Ja està», diu poc després, «ja t'he curat. Ara ja te'n pots anar». Em miro amb tendresa aquells amics, un a un, i demano. «Si us plau, puc quedar-me amb vosaltres?» «No ho sé», fa la bibliotecària. «Els gats no venen mai aquí a estudiar». «Si no és que t'agradaria fer de porter?» «Sí, sí que m'agradaria», responc. Poc després ja em compraven una camisa blanca i una jaqueta negra amb botons daurats. Sóc el porter de la biblioteca del barri.